El tabaquisme, la mala alimentació o el sedentarisme. Aquests són alguns dels hàbits nocius contra els quals ens vol alertar la mostra Human Bodies Exhibition, que podeu visitar a la cúpula del Centre Comercial Arenas. L'exposició explica el funcionament de l'organisme d'una forma pedagògica a través de 12 cossos humans i 150 òrgans. Aprendemos cómo es nuestro corazón por dentro, cómo es nuestro encéfalo, cómo es nuestra musculatura, de una forma pues muy gráfica, porque estamos viendo piezas reales de este tipo de órganos. Aquests cossos han estat conservats gràcies a la tècnica de la plastinització, que permet substituir l'aigua per una silicona que els conserva de forma molt fidel a la realitat, mantenint el seu volum. La mostra, que podeu visitar fins al mes de novembre, està recomanada per a tots els públics i es pot seguir amb un servei d'audioguia que explica com afecten el cos humà les principals patologies que podem patir al llarg de la vida.